Esteu escoltant el tastet de ràdio de les escoles de Barcelona a Ràdio Canòdrom, el lloc on la teva veu és l'important. Hola a tothom, benvinguts i benvingudes al podcast Beneficis o Maleficis. Avui entrevistarem a Inés Lanau, Noa Martínez i a Romeu Usanac Mestre. Hem escollit aquest tema perquè estan havent molts problemes i volem parlar d'això, per veure si les pantalles es beneficien o ens maleficien. I ara entrevistarem a Noa Martínez. Com ens beneficien les pantalles? Ens beneficia perquè així els pares saben que has arribat bé a l'escola. I també et serveix per buscar informació i t'entretén. Ara entrevistarem a Inés Lanau. I com ens perjudiquen les pantalles? Ens perjudiquen perquè últimament han hagut molts casos de pederastes i també han abusat de nens per WhatsApp o han fet bullying i també han hagut addiccions molt boges i també t'afecta la vista i et fa pensar menys. Romeo, i tu tens alguna idea de com podem solucionar-ho? A veure, els professionals en tecnologia i aquestes coses podrien canviar els sistemes per millorar-ho tot això, però el problema és que, clar, ells no tenen l'intenció de fer això i podríem fer manifestacions o coses per l'estil. I Inés, quina és la teva opinió sobre tot això? Doncs jo crec que per una part sí que ens beneficien per el que ha dit la meva companya de que així els seus pares saben que has arribat als llocs, però també ens maleficia per lo de la vista i que et fa pensar menys. I gràcies. I fins aquí el nostre videopodcast. Esperem que us hagi agradat i que estigueu d'acord amb les nostres opinions. Adeu. Si vols seguir escoltant, apunta't al nostre butlletí a través de la nostra web. I no t'oblidis de seguir-nos a les xarxes socials. Gràcies per escoltar el tastet de ràdio de Ràdio Canòdrom.